sostre que va caure de la rosa, a la del quart també se li va aixecar tot el terra. Yo si los pudiera los arañaría. Era rubia y sus ojos celestes reflejaban la gloria de la vida y cantaba como una calandria la pulsera de Santa Lucía. Era flor de la vieja parroquia y enfuegada I està allà la comissió judicial amb l'advocat de la propietat per intentar negociar que es faci desnonament.